Els vermuts del celler han portat aquest diumenge al celler d'Antus. El cantant i compositor de jazz, considerat una de les millors veus masculines del país. La plaça de l'equipament municipal s'ha omplert, com és habitual, per escoltar alguns dels clàssics dels Estats Units, amb tocs de swing, funk i bossa nova. Doncs aquest dematí al celler el que sentirem és música jazz, precisament clàssics del jazz dels Estats Units, amb tocs de swing, samba, bossa nova, i també tractarem temes d'algunes de les icones més transcendents del món del jazz, i alguns temes eren purament instrumentals, i doncs jo he escrit la lletra, i doncs això li dona un toc una miqueta més personal i original. El cantant sicilià resident a la capital catalana des de fa 10 anys ha adaptat el seu repertori a un indret com és la plaça del celler i al públic, familiar i amb ganes de passar un bon matí de diumenge. Ja sabíem que vindríem a una plaça, precisament a la plaça del celler. Els músics ja coneixien aquest ambient. Sapiguem també el tipus de músic, de públic que tindrem, doncs famílies amb nens, doncs farem que la música sigui moguda, que la música sigui divertida. Hi haurà algunes balades, però també hi haurà samba, bossa nova, i doncs per posar una miqueta d'alegria en aquest dia de sol que fa, sí. L'Antus ha esdevingut una de les veus masculines del jazz més destacades, una etiqueta que porta molt de respecte i amb ganes, per què no, de continuar-la portant. És una forma de mantenir-me viu, de dir-me a mi mateix continua així i sobretot continua millorant i intenta d'estar a l'alçada d'allò que diuen de tu. Doncs d'alguna forma això em dona aquella energia i aquelles ganes de poder fer-lo sempre millor, cada dia més. Hey, hey,